Arriben a dir-li a la mare que anaven a ficar-la en un
consentir el humor. Veritat, Elias? Estàs molt calladet. No m'has dit res en tota la vesprada. Encara tens la paraeta? No és una paraeta, Fava. És un videoclub. Encara tens el videoclub? Sí. I com et va? Ai, molt bé. És un negoci amb molt de futur. Paco diu que arribarà un dia en què deixaran d'existir les sales de cine i només es faran pel·lícules per a vídeo. I la gent les llogarà o les comprarà i els únics abastidors seran els videoclubs. Paco té un magnífic per als negocis, és molt intel·ligent. Que bo. No tenies un altre traje que posar-te? No, és el de la meva boda. Ja, ja. M'he comprat un pis. Tan guai és en la peluqueria? És per Carmen, és que està prenyada. Altra vegada? Vaja, què és el segon, no? El tercer. El tercer? Així, com passa el temps? Jo preferís quedar-me en la parelleta, no és tant els temps per anar malgastant pis. Com aconseguís donar-los de menjar a tots? D'això s'encarrega Carmen. No em digues. Jo procuré que mengem de tot. Una dieta equilibrada és fonamental. M'he comprat un llibre que parla d'alimentació i que explica que aliments són beneficiosos i quals no, o que aliments pot mesclar i quals no, i ho estem notant, eh? Sí, sí. Ja. Carmen és molt bona cuinera. De veres? Però no tot consistís en això, saps? Per molt bé que cuines, no servís per a res si no tens cura en la dieta. No pots mesclar la carn amb les farines refinades o la fruita del peix, entens? Ja, sí. I el sucre? El sucre és verinós. A què no ho sabies? Què estàs llegint? Bonica? Un assaig científic. Ah, i això te fa tanta gràcia? Sabeu que els dofins tenen nom i cognom? Sí? No. I qui se'ls posa? Els seus pares. Vinga, va, és que te creus tot el que llitges. El cervell del dofí és el més semblant a l'ésser humà. I en ocasió superior. Ah, i com se criden? Com li es dona la gana? Vull dir entre ells. Per senyals acústics. Com els vaixells? Sí, això. Els vaixells tenen nom i de vegades cognom. Continues netejant ahir, se te va quedar la roba pegada. És que no tinc mocador. Demana'l. Tens un mocador? No. I tu? No. Francament, sí que en tinc un. Però no te'l vaig a deixar. Era de la mare. I si te'l deixes segur que no el recuperaré, perquè clar, no me'l vaig a emportar. Brut! No hi ha cosa que em passa més fàstic que els mocs, sobretot els teus. Per a 5 persones
massa agressivitat. Podíem... Podíem vindre a passar el Nadal amb nosaltres. Ara que la mare ja no està, estaria bé vore'ns almenys per Nadal. Sí. Això sí, amb condicions. Els xiquets educats. No es corre, no es crida, no es toca res. El gos en el teu pis. I Carmen, que no parli. Per què? Ja ho saps, no coneixes a la teua dona? Què li passa a la meua dona? Que és molt pesada. Carmen és una bellíssima persona. Sí, sí, però molt pesada. Pesada? I de vegades té una mala llet. Mala llet? I et mira a mi sa cara que té de... De què? De què? De mira que no, que tots tenim les nostres coses. De què tu vindràs? No. De què? Estaré fora. On? A Berlín. A Berlín? Què se t'ha perdut a tu en Berlín? M'han donat una beca. Una beca? Però tu encara estàs estudiant? Sí. Però tu no estaves treballant ja. I què? No puc seguir estudiant? Ja que voré. No hi ha qui l'entenga. No, sí. Si ja ho deia la mare ja. Esta Dèlia és molt especial. Escolta, Celia, de què té cara la meva dona? I quan va dir això a la mare? Quantes vegades? Hem de vindre per el pis. Encara és preciós. Però no he vist el que teniu ara. Per què no has venut? No m'agraden els gossos. I tu ho saps. Per cert, aneu a ficar-lo. En el pis. Dins? Sí. Quin fàstic. Hi haurà pèls per tot arreu. No entenc com Carme ho aguanta. Clar que coneixen els seus gustos. Quins gustos? Els seus. Carme té molt bon gust. Sí, sí, tu eres un bon exemple d'això. Per cert, per què no ha vingut? S'ha quedat a casa amb els xiquets. Ah, i el gos, molt bona excusa. I el teu marit? Per què no està així el teu marit? Algú s'ha d'encarregar del videoclub. Per a Paco no hi ha dies lliures, el treball és el primer. No vindrà a soterrar? Per descomptat que vindrà, som l'única família de la mare. Si ell no ve, estaríem a soles. Perquè, clar, la família del pare, millor no parlar. Ni tan sols han vingut al mortuori. Són uns malparits. Ni l'amargada de la tia Andrea ni el borratxo del seu marit. Clar que ja tenen prou en la xolleta de fill que han vingut. Drogadicte, lladre i fins i tot maricó. Per no parlar de la tia Pilar i les seues filles. Menú parell de pèndols. Oh. O el tio Isidre, que des que va enviudar només hi esperen anar de putes i jugar a les maquinetes, mentre la pobra de la seva filla s'ha gastat tota una fortuna en pastilles per oblidar la mala vida que li dona el seu marit i se que és marroquí, no? I la nià, tu, un moro viciós. Fins quan tenim que estar així? Fins que vinguin a Berella. I això quan serà? No ho sé. Tens alguna cosa millor que velar a la teua mare? Saps quan van a vindre o no? Quina poca paciència, no sé, ja ho deia la mare. Quan? Que pesada, jo què sé. Que quan va dir la mare això? Quan què? Que quan va dir la mare que jo era molt especial. Que quan va dir la mare que jo no tenia paciència. Que quan va dir la mare que jo m'anava a quedar padrina. Quan? No voldràs que me'n recorde del moment exacte. Claro, és que així no se creen les grans mentides. En premisses falses. Si t'atrevisses a afirmar alguna cosa, assegura de tindre proves. La mare ho deia sempre. I punt. Proves, vull proves. No crides. Que això no és un mortuari. Bé, un sanatori d'issos, o com tu li digues. Passava, és un maleït lloc on tenim que estar els familiars, mentre velem els nostres morts maquillats, pentinats i emperifollats, mentre intentem suportar-nos el que no ens hem suportat en la vida. No t'has netejat les ungles, Elies. Sí, però tinc s'incrusta i no hi ha manera de traure. No te les hauràs netejat bé. És inútil, no se'n va. Suposa que són inconvenients de l'ofici. Jo tindré varices. Me passe tot el dia dreta, encara que si soc una mare no tindré, ella no tenia varices. Mamà no tenia cames. Ai, no sigues animal, home. El fet que mamà no tinguera cames i fora paraplèxica no significa que no tinguera cames. No era paralítica? És el mateix, Lluís. Pobre mare, quan va patir en esta vida, jo sempre vaig tractar de fer-la feliç. Jo també. I per què no te vas encarregar d'ella? Ho vaig fer. Ja, la tingueu dos mesos a casa i va vindre feta una merda. Carmen la volia molt. Oi, sí, sí, li amagava la cadira de rodes per a tindre-la tot el dia agitada en el llit. Després se tancava la porta i s'oblidava d'ella. Això és mentira. La mare me ho va contar.
Quan? Quan va tornar. És mentira. La teua dona és molt perversa. Això no és veritat. Això no és veritat. Proves, vull proves. Però què us passa avui a tots? I de què dius que té cara la meua dona? No crides! Per cert, Dèlia, has parlat amb els del segur? Jo? Sí. Tu t'encarregaves d'això, jo no puc fer-ho tot. A mi ningú m'encarregar d'això. Ixa era la teua responsabilitat. La mare ho va dir molt clar. Tu t'encarregaves dels papers. A mi? A mi ningú m'encarregar dels papers. L'única cosa que tenies que tenir no l'has fet, si és que eres un desastre. I així anem-nos. Mira, Celia, com tornes a parlar... Celia, com tornes a parlar de la meva vida, me alci i me'n vaig. Jo no me clame la teua i ve que vol dir. Què? Què tens tu que dir de la meva vida? Què li passa a la meva vida? Porte 10 anys treballant per a traure endavant la meva casa i els meus fills. No m'he tornat boja, com tu. Jo sempre he tingut molt present les meves responsabilitats. Com a mare, com a filla i com a dona. Clar, per això vas anar al psiquiatre, no? Ah, això va ser per la depressió postpart, nos passa a totes les dones. Ells? A què Carme també ha tingut això? No ho sé. Clar que és que ella no és normal. Sempre està prenyada. O porta tota la vida deprimida o no li dona temps a deprimir-se. Encara no m'has dit que té cara la meva dona. A més, tu què tens que parlar d'això? Quan sigues mare, podràs opinar si és que arribes a ser-ho alguna vegada en la teua vida. No tindria que estar així. Escolta, Dèlia, tu saps de què té cara la teva dona? I a mi què collons m'importa? Però a veure si... Para ja de tirar els teus germans, home. I què vols que passa? Pues alça't i esquita-los per ahí. Si és que continues igual de guarro que de xicotet. Dis-me una puta vegada de què collons té cara la meva dona. Paries i sou ja. Però és que està clavant-se la meva dona. Què més dona si jo no estàs així? Però és la meva dona. Però què pesat estàs amb la teua dona? No has deixat de parlar del teu home des de casa arribat. Jo? Quin valor. A més, és diferent. Paco és de la família. Què se suposa que és Carme? Serà millor que no esteu. Vull dir que Paco s'ha integrat perfectament en la nostra família. La mare el volia com un fill. I ell sempre se va encarregar d'ella desinteressadament. Pelia, però què te penses? Que som idiotes o què? Sabem perfectament que el teu videoclub de merda faig la pensió de pare. Ixe és el meu negoci. Ho he tret endavant amb la meua suor, la meua i la del meu home. L'únic esforç que ha fet Paco ha sigut clavar-te-la per fora de la camisola. Quina poca gràcia, Dèlia. No, si Paco ja m'ho diu ja. La teua germana és aixina perquè el que necessita és un home que la fiqui en el seu lloc. Això ens ho falta les dos. Mira, no canvies de tema. Tens que tornar els diners. Saps que ens faltaran a tots. Jo no sé res d'aquest segur de merda, Celia. La mare havia de cobrar i els diners en complir els 65 anys. Això fa dos mesos. On estan els diners? Ho saps tu? I si era assumpte teu i jo em vaig fiar de tu. Has traït la confiança dels teus germans i el que és pitjor, la memòria de la teua mare. Va, dona, no te poses melodramàtica. No pense consentir que te gastes els nostres diners a Berlín. Els cant homes seran tres plens de punt de delinqüents. Celia, per favor, i si això faena que tens, que t'està podrint el cervell? No canvies de conversació. En el banc no hi ha res. Ah, que has anat? Només per assegurar-me que havies fet el que se t'havia comanat. Clar que sí, dona. I te ho has endut. Ho has furtat tot. Ja hi ha prou. I tu què? Borinot, penses consentir que està te furta així com així? Escolta, no m'has dit de què té cara la meva dona. Jo no tinc res que voler si segur de merda, Celia. Pregunta-li al teu marit, a veure si ho sap. Al meu home li t'atreves que s'ha esmentat-lo. I als teus fills, al teu videoclub de merda. Amargada, ressentida. Esteu-vos patètics. Com que s'ha vist els plenes de vosaltres? Eres patètica. I tu calla d'una vegada. A mi tu no me dones ordres. No pense consentir que s'asseguren els meus diners. Ah, els teus diners. I així tot. És que a tu ja no te correspondes. Això t'agradaria tu, perquè a tu ja no te correspondes. El segur l'he cobrat jo. Vaig ingressar el meu compte. He de pagar el pis. Vols dir... Oh, estàs dient oi, que el segur de la mare, fruit dels seus esforços per a pagar-lo, han anat a parar el teu pis de merda per a que la teua dona missa cara que té de... continuï fent-te porquets mentre el teu fastigós gos se pisse per tots els racons? Quina és? Ui... Ho necessitava,
pensava dir-ho seu. Quan? En el seu moment. Eres un cabró de primera. Vaig, Amelies. Em semblava fava. Mira, ahí tens els teus diners. Vos odie. Vos odie a les dos. Francament, no m'importa. Sempre vos he odiat. Sou dos bruixes, dos malsons. Però no som les úniques que podem fer matats. Jo també sé com fer-les. Clarament. Eres de la família. Mai vos ha importat la meua vida. Ni la meua dona, ni els meus fills, ni el meu treball. Sou egoistes i brutes per dins. Mira qui parla. El que dorm amb el cul en aire, se neteja els mocs en els pantalons i porta les ungles plenes de merda de peluqueria. Vale, vaya, Celia. No me dona la gana callar. M'escoltes? No vull callar. I tu, lladre. Vas a tornar-me fins l'última peseta, entens? Fins l'última peseta, i pobre de tu, com no ho faces. Que dura el juici. No ho dubtes. No m'he passat jo tots estos anys netejant-li el cul, canviant-li els llençols, escuinant, escurant i el que és pitjor. Aguantant la dia i nit, tots els seus rotllos, les seues manies i les seues merdes, per a que ara vinga este imbècil i la seua dona amb cara de cul i se ho emporten tot. De cul? Sí, de cul, entera. I seus diners són meus. La mare me'ls deu i vosaltres també. Jo la he de cuidar, que és de justícia. Ningú haguera suportat de vades a esta vella egoista que em va fer la vida impossible des de la seua cadira de rodes. Celia, va. Entera, vella de merda! Ja estàs en el club i mai hi seràs ahí. Vale, va, ja, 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 Celia, per favor. Toque. Acabes d'explicar-me les coses. Creus que estic fava? No, no és això. Llavors què és? Pues que simplement n'hi ha voltes, n'hi ha coses que tal volta tu no podries comprendre. Ho veus, has tornat a fer-ho. Penses que estic fava? No, home, que no. Sí, tu el que passa és que pots dir que jo no entenc coses. Que no, Elies, el que jo vull dir és que... Mira, a mi m'avorris pensar que la meva vida puga ser com la teua. O com la de Celia. M'espanta imaginar que puc passar la resta de la meva vida amb un Paco o amb una carne. M'angoix imaginar que la meva vida es puc reduir a soles a menjar xiquets i gossos que enllaven. Jo no vull acabar com vosaltres, que vareu néixer en un lloc de primer i morireu en el mateix de primer lloc. Vols dir que no penses casar-te? Vol dir que se creu millor que nosaltres perquè llits, llibres, o perquè no té que escurar plats i perquè viatja molt... Ah, i perquè no té a ningú a qui donar-li explicacions. Sí, ahir ho has dit. El que no diu és que se sent sola, que necessita més un home que l'aigua que beu, que té que prendre pastilles per a dormir i que li espanta el futur perquè sap que se va quedar més sola que la una. Tu també acabaràs a soles. No, jo tinc fills i tindré nets, una família. Senta la que voler i que n'hi vulga. Clar que tu d'això no entens res perquè a soles vols els teus llibres. I tu? Què dius ara? A qui vols tu? M'has dit que odiaves a la mama. No suportes a Delia, ni a mi, ni a la meua dona, ni als meus fills, ni tan sols al meu gos. Jo vull que la meua família. I nosaltres què som? Un càstig de Déu. La família no és la que t'imposen els teus pares, series. La família és la que se l'existe. Clar que el que tu has elegit no sé jo que és pitjor. I Paco? Què passa amb Paco? Et vol? Clar que em vol, se va casar amb mi. Va
Paco, ves a la terra que jo quise, no viu més que per a mi. Carmen també en vol. Ja te m'he dit, ja. Una vegada li vaig enganyar i ella va perdonar. Ja sí. Jo estava passant un mal moment i ella ho va entendre. Que ho va entendre? Sí, te li entendre, el verb entendre, comprens? Ja, no és que tinga cara de cul, no. És que té el cul en el cervell. No et claves amb ella, és una bona dona. És una imbècil. Com pot consentir que una cosa com tu li enganyi? Ets un desgraciat, Elies. Després d'aguantar els teus mocs, les teues camises brutes, les teues ungles plenes de merda, encara li pagues a Isina, sóc jo i te diré per la finestra. Mai t'ha enganyat el teu marit? Mai. Estàs segura? Però tu creus que tot el món és com tu? El meu marit és un home honrat. No enganya la seva dona ni furta els seus germans. Oh, Paco, no té germans, no? Encara que els tinguera, ell no els enganyaria, ni a mi tampoc. I si ho fóra? Ah, això és una cosa que no ho podria mai. Vale, com una hipòtesi. Que és impossible. Vale, i si fóra, què faries? El mataria. Fotre. Però és absurd. Això no podria mai. Claro. Paco mai gosaria humiliar-me d'aquesta manera. Sí, sí, ha quedat clar. Que no m'ha enganyat mai. Que sí, està clar. Què tractes d'insinuar? No tracte d'insinuar res. Con ell, i sa mirada estràvica teua que se te posa quan vols insinuar alguna cosa. Deixa-ho ja, Celia. No t'amagues en el teu llibre. Si tens alguna cosa que dir-la, digues-la ja. És que no tinc res que dir. Sé que estàs pensant. No estic pensant res. Pobre Celia. És una ingenua. Encara creu que el seu home li és fidel i el que no sap és que és un putero de primera. Tot ho estàs dient. Perquè tu no tens valor per a dir-me-ho a la cara. Ja està. Ja estàs pensant que estic boja, però no. Tu i tu, entre els dos vos heu proposat a donar-me a mi i al meu home. Jo no he dit res. Però estàs tot al moc, si quan fas això és que estàs en desacord. Tèlia, t'he dit que vol un metge. No estic boja, eh? No tornes a dir que estic boja. Sé molt bé el que faig i sé molt bé el que fa el meu home. No tractes d'insinuar res més. Ell no m'ha enganyat mai, no m'ha enganyat mai. Mare, ja, aquella ja. Xica només va ser una cosa. Quina xica? No ho preguntes. És perversa, ella. Ho has aconseguit. Jo què he fet ara? Has aconseguit que ho diguera. Has estat fustigant fins a fer-me dir el que no volia dir. Contenta? Ja eres feliç? Sí, clar, ho veig en la teua cara. Ja ho sabíeu, no, ja ho sabíeu els dos tot. I heu estat torturant-me. Jo no sé res. No mentisques! Sabeu molt bé que Paco no ha deixat d'humiliar-me des que se va casar amb mi. Vaig tindre que deixar de contractar xiques en el videoclub perquè acabava xitant-se amb totes, però va ser inútil. Ell va continuar en la seua. Ja se va encarregar de trobar l'experiència. No me compadisques, per favor. No t'atrevisques a compadir, Delia. I per què no divorcies? Però tu eres imbècil. Però com vaig a divorciar-me? Però tu te creus que jo sóc com tu? No, jo no penso deixar lo que és meu. No, ni la meua casa, ni la botiga, ni el xalet, ni el viatge, ni el cotxe, no. Més pront o més tard, morirà. Agafarà una malaltia sexual, un càncer terminal o un infart. I llavors, em tocarà a mi, llavors començaré a viure. De veritat, penses això? No sé per què vos conté totes aquestes coses. Això dic jo. Però això és terrible. Potser, Carmen, estic esperant que a mi m'ocorre el mateix. Va ser ella la que em va suggerir això del seu. Ah, mira la cara de tu. I semblava fava. Potser només culpa dels diners. I una volta es tinga, ell agarre i te claves xiquets, el gos i te tira per la finestra, no? Va, deixa de tonteries, Elies. No són tonteries. Potser encara no m'haig perdonat i en secret estic preparant alguna cosa. Últimament està un poc estranya. Avui m'ha posat coques per a desdijonar. Sí, què? Pues que 5 anys de matrimoni sempre desdijonat pa tota cansat, oli i ai. Mai coques o ensaïmades. No creieu que això pot significar alguna cosa? Sí, Elies. Que no suportes la teua pudora, ai. Estic parlant de veritat. Vosaltres sou les meves germanes. Teniu que ajudar-me. És possible que estigui en perill. És possible que vulgui que després ser de mi.
més enllà que no. Si una dona volguera desfer-se d'un home, no li canviaria el matorral per coques, no. Hi ha maneres més eficaces. Quines? Si jo volguera matar a Paco, utilitzaria el cervell. Alguna cosa que no fora sospitosa, però que fora definitiva. Els accidents domèstics són el millor. Deixar caure el secador mentre ell se banya tranquil·lament en la banyera. Això el deixaria ser. O llevar-li l'escala mentre col·loca una bombeta. Deixar restes de lleixiu en la seva tassa de cafè. Espentar-lo mentre col·loca l'estenedor en la finestra. Encerrar un dia tot el pis sencer perquè quan tombi a casa que rellisca. Això sí, cal assegurar-se que el cop siga mortal, si no, ja hem de rematar-ho. Sí, asfixiar-lo amb el coixí mentre es dorm tranquil·lament. Deixar el gas obert un dia que passa la cesta i tu te'n vas de compres. Administrar-li pastilles en el mitjà perquè quan t'agafa el cotxe... Jo, Celia, és que no sabia que tenies tants coneixements de crims. Ho vaig llegir en un llibre. Ah, sí? Jo també he vist. I com se titulava? Matrimonis. Qui era l'autora? Lucrecia Borgia? Borgia? No sé, no me'n recordo. Escolta, que un germà es capava, eh? Ah, no te passes amb ell. Que no es capava o què? Tal volta és un poquet especial. Especial? Un poquet més i el papa ens estapa. Un collons enant. A vomitar. Ja saps que és molt sensible. Fins quan hem d'estar així? Fins que vinguin a per ella. És un esforç. És l'última vegada que vas estar amb la teua mare. A mamà fa dos dies que no estic. Però on ets? Sempre gastes les mateixes expressions. Tu no. Intenta variar. Clar. Tu eres molt brut. I els teves fins a l'alfabets. Ja estem una altra volta en això? Però si és que és veritat. És que sempre vas a mi ser aire de superioritat cap a nosaltres. A veure, és un poquet de dret, clar que ho entenc. Però a mi, som la teva germana major. Jo t'he ensenyat moltes coses. És veritat que els xicotets sempre veig per als majors. Penseu que ho sabeu tot. Però no vos donem compte que quan nosaltres sabem, nosaltres ho hem de fer. I què suposa que m'has ensenyat a mi? Tot el que està. Tirar per les sabates, cosir un botó, cuinar... I conquerir homens. Conquerir homens? Com m'has ensenyat tu a conquerir homens? Que desagraïda eres, Delia. Jo sempre te vas ensenyar a triar un bon partit. Però és que no has servit per a res. Moriràs padrina i no me tires a mi la culpa. Molt bé. I deixant a banda el teu papo, que se suposa que és un bon partit. Te'n recordes d'aquell xic on que estudiava per a metge? Jo te'l vaig presentar. Ara series la dona d'un doctor. I tindries receptes de bades per a tu i per a tota la teua família. No estudiava per a metge, era infermer. Ah, tot arribaria, tot arribaria. I aquell que era arquitecte, ara viuries en un castell. Tenia 50 anys i jo 17. Millor no ho poses. Ara viuries sola en un castell. Si és que mai has hagut d'aprofitar les teues ocasions. Tens raó, Celia. No soc tan afortunada com tu. Ja no m'agrairàs de 5 anys. Aleshores... Te donaràs compte de lo que jo m'he preocupat per tu i per Elies. Sou els meus germans i jo vos vull molt, sobretot a tu. Sempre recorde aquells moments de la infància i aquelles vegades amb tanta tendresa en la que tot era més bonico i més meravellós. Què tal, Elies? On està el bany? Al fons a la dreta. Molt bé, ara me toca vomitar a mi. Què? Te trobes millor, Elies? Sí. Senta't així al meu costat. Per a xerrar. De què? Fa temps que tu i jo no xerrem. I què? De les nostres coses. De les nostres coses? Senta't una vegada i puja la bragueta! Està bé. Bé, Elies. Vull que sap... Digues. Que no té... Ai, que no té tinc rencor per això del segur. No, no. ¿Estás segura? Yo sé que estás pasando un mal momento, pero no está bien engañar a la familia. No está bien engañar a los teus hermanos. ¿Qué diría la madre? ¿La madre amor? No, no, no. La madre siempre estará en nosotros. O yo más. Ella nos volvió a morir. ¿Tú has dicho la diabes? Yo. Ay, no, Elías. Esas son cosas que se digo en fruit de los nervios. Es... ¿Cómo?
sobra. A veure, a quant puja el segut de la mare? Puja? Que quants diners són? Ah, són... 20.000 euros. 20.000 euros? Collons amb la mare que calladet on tenia. Bé, Elies, crec que tu i jo tenim que parlar seriosament. Sí, tu i jo som els germans majors. Tenim una família que traure davant, i això és una missió sagrada. Sí. Val? Seria convenient que devia no saber exactament la quantitat de l'import. Comprens? Eh? No. Seria millor dir-li a Delia que només són 10.000 euros. No, no. 5.000. Sí, això. 5.000 euros. Així ens tocaria més a tu i a mi, que estem més necessitats. Però això seria mentir-li. No, això seria una mentireta com quan eren xicotes, recordes? A més, Delia viu a soles, no té necessitats. Ella té una beca. Però és la nostra germana. Pensa en Carmen, tan sacrificada ella. Pensa en els teus xiquets, en el teu futur. Pensa en el teu pis nou, tan gran. No està bé. No està bé? No està bé, imbècil de merda? O sigui, que abans volies escapar-nos a les dos i no te semblava malament. I ara jo te plantejo un arreglet i no te sembla bé. Però això va ser cosa de Carmen i jo ja he après la lliçó. La lliçó? Però què lliçó? Però si tu no has sigut capaç d'aprendre una cosa en tota la teva vida, eres un imbècil i seràs aixina fins al dia que te vuelves. Vaig a vomitar. Sí que se le dimos una cosa. Sí, sabía. ¿Cree que hem de parlar? No creus que ja has parlat massa? Però... tu deus de saber-lo. Què és el que té que saber d'Elia, Elias? Ho saps molt bé, Elia. Jo no sé res, ni vull saber res. He de fer-ho. Què has de fer? Tu no has de fer res. Vull ser sincera amb vosaltres. Calla i res a ver ta mare, desgraciat. És precisament per ella. A mamà li sobra amb mamà. Xiques, he de dir-vos que... puta cara! La mare em va deixar els diners del segur. Què? La mare em va deixar el segur.
podia ajudar-me en el pis. Què? Que la mare va fer una cosa tan horrible? No puc creure, no puc creure. Em va dir que quan volguera tractaríeu d'aprofitar-vos de mi. Ah. Ella i Carmen ho van acordar així. Tinc un paper firmat per la mare i per un notari. Em va fer un i quereu, que era un secret. Vosaltres sempre m'heu menyspreat. I ella vos menyspreava a vosaltres. Deia que era com una família de papà. Mentideres, perverses, penjatives i unes... Unes miserables! Unes miserables! Ja que sí! Pare, deia que te vas a tornar tan idiota com este. No em tornes a cridar, idiota. Ui, quina por que me dona! Idiota, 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 idiota! Ei! Lo que em faltava pel gol ja avui, eh? No t'atrevisses a pegar-me! Vas dir a Paco que això és el que feia falta. I ell no me va fer cas. També creu que sóc un idiota. I un desgraciat. Però esta me la pagaràs. Cinc papers. Me neteix el cul amb els seus papers, fastigos. No em digues fastigos. Què vas a fer? Tornar-me a pegar? Intenta-ho. Fastigos de merda. No em digues fastigos. Merdos. Fastigos i agrepor, mentider. No em digues fastigos. Idiota. Ei, seu allà! Si te veus que els cebos se queden, que els vols se queden cebos, per que mamà se queda cega allà, dins. Que va haver un temps en què es podien, es defensaven dels altres i ens ajudaven, perquè ara no és així. Això mateix em va preguntar la mare, o que abans de morir. Jo, per exemple, no vaig ser capaç de complaure l'anglès. Ella volia que fos militar. Ah, militar, ni la perduda. I no vaig poder ser-ho perquè tinc aquests problemes. Tranquil, també volia que jo fos monja, i ja veus que... No eres alguna cosa semblant? No pense discutir amb tu. Mamà volia que jo fos exactament el que sóc. I què eres? Una dona de sa casa, amb un home i a fills que cuidar. Això és la verdadera vocació de les dones. De les dones com tu. Les dones com tu no són dones, són dones amb complexe d'home. Pobra filla. Ja m'ho diràs d'ací uns anys. Tal vegada no sigam com la mare volia. Però estem junts. És veritat que tenim coses en les que discutim i tenim les nostres diferències, però estem junts i així devem continuar. Sí. Ara ho veig clar. La mare, des del més enllà, m'ho està indicant. Ja sé quina és la meva missió en esta vida. Quina és? Mantindre unida a esta família. Amén. ¿Tú piensas que todos tenemos una misión en esta vida? Sí. ¿Y quién es la mejor? La tengo. La mejor. ¿Quién es la misión de Elías en esta vida? A ver... No sé, a la tendrás. ¿Y de Elías? Delia també. Quina és? La missió que Delia n'està. No sé, suposa que tindrà. Mira, pregunta-li la tens al costat. Tens una missió d'esta vida, Delia? No ho sé, Elias. Però sé quina té, Delia. I quina és? Amargar-nos la vida a nosaltres dos. Podria ser un poquet medicínica. Estic intentant salvar aquesta família i necessitaria un poquet de col·laboració. Però què collons vas a salvar? Ara que vas de l'exèrcit de salvació familiar, però no té nada més. Elias no te vol, jo no te vull. Elias no me vol a mi i jo no vull que Elias.
Què vas a salvar? Les teves i fets circumstàncies, res més. Quan ens anem, tot haurà acabat. Eres massa negativa, Bèlia. Massa negativa. Les coses no són així. A veure, admet que hi ha coses que ens desunissen. Tenim diferències. Però estic segura de que hi ha coses que ens unissen. Ah, sí? Digues una. Poquet a poquet. Anem a començar per les coses negatives, val? Què és allò que ens molesta dels altres? Però sigam sincers, per favor. Tal volta això ens ajuda a comprendre, si jo... Però tu què t'ha donat aquí? Ah, la i continua. Tots sabem criticar, ara ja un poquet. Però el que tenim que saber és on radica el problema, aquesta és la veritat. Anem a intentar-ho, en memòria de la mare. Anem a començar per tu, Elias. Jo què? Comença. Què és el que te molesta de Bèlia? Pues que sempre em tracte com si fos un xiquet. Només això? Sí. Eh? Pues és tan senzill com dir-li, Bèlia, germaneta, deixa de tractar-me com si fos un xiquet. Bèlia, germaneta, deixa de tractar-me com si fos un xiquet. Però és imbècil. Ja ho veu? Sos un poc de la teua part, Bèlia. Serà cap. Ah, la millor, Maria. Veig? I ara, Lluís, què és el que te molesta de mi? Tot. No creus que s'ha de dir un poc què? No. Molesta que a mi siguis. Molesta que et cregues millor que jo. Molesta que sempre siga la primera en tot. Molesta que pronto te busca lo millor. Que jo faig... Sí, sempre. Bé, procuraré tindre-ho en compte de la meva. I ara, el torn de Bèlia. Bèlia, què és el que te molesta de Elias? Res. De veritat, per favor, estem parlant seriosament, eh? De veritat. No, de veres, no me molesta res. Gràcies, Bèlia. De res, Elias. A veure, què? Què és el que te molesta de mi? Com m'alegra que me facis esta pregunta. Comencem. Me molesta la teua cara, me molesta el teu moño, me molesta el teu marit, els teus fills, el teu perfum, les teues paraules, tot a tu me molestes. Collons! Això no s'ha fet just, eh? No volia sinceritat, tu l'hi entens. Bé, ara me toca a mi. Què és el que me molesta de dies? A part del fet d'haver-se quedat amb els diners del segur de la mare sense comptar amb les seves germanes. Tinc papers. Cosa de la qual ja parlarem després. La creua brutíssima. Me molesta aquest soroll que fas quan xucles els mocs. Oi s'acostum teu a netejar-te les mans en els pantalons. Oi s'esclatir que... Ja ho he comprès. Procuraré no fer-ho més. Gràcies, amico. I ara, què és el que me molesta de Bèlia? Avant. Prende la revancha. No me molesta res, de veres. La compré. És una pobra dona, sola i perduda. Una persona que ignora el que és l'amor. Una dona... frígida. Una dona que té el cap ple de llibres. Una dona frustrada, una dona egoista, ressentida, tira! Ja n'hi ha prou! No les volia ajudar, eh? Pues posa la teua xula per el cul. Ho veus? És que amb ella és impossible, és que no posa de la seva part. No sé. Digues coses bones. Què coses? Coses bones t'agraden de mi. Les coses bones d'elles. Les coses bones d'elles. Supose que eres el meu germà, ja, això és suficient. No t'agrada res. No vull dir això per tu. Ja t'ho diria. No m'ha dit tu ara, Lluís. Tampoc sé que se't agrada res. Crec que en el fons no m'agrada res. Jo penso el mateix. En aquest cas, què fem així? Són germans. Ah. I la mare ha mort. Thank you.
de la mare, que divertida era. Després en la carilla de totes. Molt clar. Jo me'n recordo que em sentava en la barreta que hi havia un espeu. I tu en un dels braços. I tu espentaves la carilla. Se me posava un espècie en l'estómac i jo cridava, més fort, Elia, més fort! Te'n recordes d'això, Elia? Sí, se te posava una cara de fava. I tu no paraves de plorar. Pobreta. I la mare sempre deia, no t'espantes, Elia, que la mare està amb tu. A mi sempre em va agradar tenir una mare que pots incorporar. L'escola és una vegada. Cuidava en el fill de l'Ursa. Però a mi no m'importava que hi era. Després en aquella carrera de l'Ursa. Era molt divertit. No vull morir. Vinga, ja. Jo no vull que es buiga Carmen, ni els meus fills, ni el gos. Podem parlar una altra cosa, per favor? De l'amor no podràs escapar amb els teus llibres, Delia. Realment no podràs escapar de res. I se m'enfada. Tens que plantar-li cara a les coses. Algun dia estaràs en el lloc de la mare. I estarem així recordant-te, Elies i jo. Clar que no sabeu que anem a recordar de tu. Clar. A lo millor som Elies i jo, els que estem així sentats, intentant recordar el teu videoclub, la teua insoportable manera de ser.
cas d'això que has dit i te donaràs compte perquè me trobes molt a faltar, molt més del que ara penses. Clar. Te vaig a tirar molt a faltar, germaneta. Vaig a tirar a faltar algú que em recorde constantment que no sóc capaç de tindre ningú al meu costat. Que furgue constantment en la meva vida. Que recorde el pas del temps i tots els meus fracassos. Que destruïsca cada dia la meva confiança en mi mateixa. Que es riga de tots els intents per ser alguna cosa en la vida. Clar, clar que sí, germaneta, te vaig a tirar molt a faltar. Perquè quan tu no estigues, seré jo la que se tinga que repetir tots els dies això. I no m'agradarà. Estàs contenta, veritat? Acabes de destrossar 2 anys de teràpia personal. Te vaig a tirar molt de menys, germaneta. Molt. La mare ha mort. Ja no està. Ja no la veurem més. Mai més. Pot ser que nosaltres els vegem i que després estigui ara. I tu, Delia? Estarà a Berlín. Podries agafar un vol? A Paco i als xiquets se'ls faria il·lusió. Bé, tal volta puc arreglar-me. Tendrien que mantindre les tradicions. A la mare li faria il·lusió. La mare amor. Raó de més. Tenim que fer-lo per ella. Seria meravellós. Els teus xiquets, els meus, Delia, Paco, Carmen, tu, jo, tots junts al voltant del Belén, cantant i recordant a la mare. La mare, amor. Quan van a venir de perill? Ja deuríem d'estar així. Fes un últim esforç. A més, on vas a estar millor que amb els teus germans? Salut. Thank you.